El món es divideix en dos tipus de persones, els genis i els altres. Això és el que diu la mare. Entre els genis es troba el meu germà. Entre els altres em trobo jo. Això la mare no ho diu així, però jo sé que ho pensa. Jo també ho penso, la veritat. Em dic Lola, tinc 10 anys i m'agrada el futbol. Hola, avui us volia presentar aquest llibre, El meu germà el geni, de Rodrigo Muñoz Avia. Ha sigut Premi de Literatura Infantil EDB 2010 i forma part del Premi de Literatura Infantil també Atrapallibres d'aquest any 2010 en la categoria de 10 anys. El seu autor, Rodrigo Muñoz, és filòsof de carrera, però es dedica principalment a l'escriptura i també ho combina amb la professió de guionista cinematogràfic i també es dedica a difondre l'obra dels seus pares, que són uns reconeguts pintors, Lucio Muñoz i Amalia Avia. Ha publicat diverses obres juvenils, d'entre les que m'agradaria destacar Los Perfectos, que també va ser Premi EDB l'any 2007 i que és recurrent amb el que és la temàtica de l'opressió familiar i la recerca de la identitat per part dels infants. Aquesta obra ens explica l'experiència d'una nena de 10 anys, la Lola, que lluita per preservar la seva identitat. La Lola es dedica al futbol i a tocar el violí. La seva passió és el futbol, però també assisteix a classes de violí imposades pels seus pares perquè volen que segueixi els passos del seu germà gran, que és el Germán, i que és un geni del piano. La Lola reacciona quan se n'adona que la seva família li estan marcant els passos excessivament i, gràcies a la seva tenacitat i al seu amor pel futbol, fa reaccionar la família i canvia la seva sort i la sort del seu germà. L'interès de la novel·la rau en el xoc entre els dos mons, el món de la música i el món del futbol, i la lluita que té ella per preservar la seva identitat, la seva personalitat, els seus gustos enfront als gustos de la família, que sovint estan marcats també per les convencions socials. El missatge final de la novel·la és que els pares, l'objectiu és el de formar els fills, el de conduir-nos al camí, però no el d'erradicar els seus gustos i portar-los cap a un món d'especialització i de competitivitat que és més propi dels adults que no pas dels infants.